alumnes de 4B hem treballat de valent al llarg del curs aquesta obra de teatre amb moltíssima il·lusió. Esperem que hagueu gaudit de l'espectacle i passem una bona estona amb tots vosaltres. Increïble! Doncs si va estar molt malament, jo de tu li deia
Com tu, ens hem passat amb mi!
quatre quadres.